És topolino. Sí, comptes de tacó és Plataforma per davant i resta per darrere per tot. Però eren maquíssims, granates... Oh. Vaina, camina, camina. No, però no m'anaven. Són unes cutres. Per què? L'Aina, mira com l'Aina... Oh, Anna, després vas tu. Mira com te camina en tacons. Allà. Jo no puc canviar. A l'Anna no li cabrà. La Berta en sap. Espera't, Posa els peus així separats. Mira que sexy. S'ha picat. Bueno. Es queda bé tot. Segueix una línia recta. Mira, s'està caient. Quita, no, quita. Després has de seguir una línia recta. Un. No, perquè vas a fer un vídeo. No, ja està. He fet una foto. Fes una línia recta. No, és foto. Aina, sempre estàs vermell. Aina, que és molt alta, La línia recta. No, la línia recta. No, La torta, tio. a veure, saca, fes-ho tu. Lista. No li diguis això, Félix. No, ja. Bueno, si ets un massa alt, més baix. Clar, és que és com haver de fer així. Està molt alt. Que té vèrtic. Tinc vèrtic. Bueno, és com anar a puntes. Jo faig així. Però que l'Anna ja és molt alta. I ja vas apuntada. No, l'Anna sí que pot perquè fa puntes. I sí que fa pot. Anna, posa't alt. Anna, posa't alt. Però per aquí prou són. És igual, picava perquè a la Berta li han capigut. Sí. Però m'han capigut quedant-me els peus com botifarres. Anna, mi sortien els dits per davant. És igual, prova-te'l, però per provar-ho. Com entri la Coraline, mor de vergonya. L'Aina. Però a mi surten els dits per davant. Conya, pues que mira. Anna, escorda tu de davant. Sí. Una mica.